Ha fallat. El cos del Bloody August ha reprès la forma de l'azalea. Però, per desgràcia, el d'en Childman s'ha dissolt completament. I allò? Allò segurament són les seves ànimes. Doncs així, a partir d'ara, què els passarà? Dues ànimes no poden ocupar el mateix cos. Si continuen així, no trobaran lloc per estar-se i desapareixeran. Doncs així ens hem d'afanyar. Com els podem ajudar? Em sap greu. No ho sé. Orphan! Em toca a mi salvar-los. Els salvaré els dos. I sé que me'n sortiré. Vaig fer una promesa i no me'n desdic. Fins que no l'hagi complert, no me n'aniré d'aquí. No me n'aniré. No m'allunyaré. Ni una passa d'aquest lloc. Ni una sola passa. M'he hagut d'esperar 6 anys per poder-te salvar. S'ha fet molt i molt llarg, però t'ho agraeixo. He trobat uns amics insubstituïbles. No accepto un final així. No l'accepto. Sé que me'n sortiré. El que he viscut em donarà forces. És veritat, Orphan. Compliràs la promesa que vas fer. Sóc la teva ajudant i crec de debò en tu. M'has promès que no et moriràs i n'estic segura. Mestre, se'n sortirà. Va començar aquest llarg viatge perquè arribés aquest dia. No abandoni el seu alumne, que encara és tan inexpert. Voldria que m'ensenyés moltíssimes més coses. Sortiu ara! Espases blanques de llum! T'ho havia dit. Us he salvat els dos. He mantingut la meva promesa. Orphan! Al final no han vingut, ja m'ho pensava. Esclar, perquè ara cadascú ja deu haver seguit un camí diferent. Hi ha res que t'amunyi, Stephanie? No, no res.
Saps, sóc tan feliç que per un moment m'he espantat. M'ha agradat moltíssim aquesta interpretació, Creau. Mama, em fas posar vermella. Et venia a dir que hem fet té. Et ve de gust prendre'n? Sí, anem a fer un te, Requi? Tampoc se'n pot aprendre en tan poc temps, dona. Però m'has deixat parada, Creau. No t'havien fet mai gràcia totes aquestes coses i ara de cop em demanes que t'ensenyi a brodar. És que ja s'ha acabat el viatge que feia. Per això, ara he de buscar el meu camí, saps? Esclar, el viatge t'ha canviat profundament, oi? Maribel. El pare ho deia sempre, te'n recordes? La vida de cadascú no l'han de construir els altres. És una obligació de cada persona. I tant. Volcan, afanya't o ens tornaran a esbroncar. Per què, Dortin? Perquè jo, el volcà Volcan, l'excels mester de la masmatúria, m'he d'estar tancat en aquesta cuina volant patata! I per què no, Volcan? Al capdavall és una feina honrada. Si ens quedem en aquesta casa, com a mínim podrem menjar. Dortin, saps què vol dir fer-se la barba d'or? I tu, germà meu, saps què vol dir aprendre de l'experiència? Ja n'hi ha prou! És que no puc més! Ara sí que se m'ha acabat la paciència. He decidit que robaré d'aquí tot el que es pugui vendre i demà mateix seré un home riquíssim! Deixa-ho córrer, Volcan. En comptes de fer-te ric, així faràs que et tanquin a la presó. Silenci! No donis ordres al teu germà gran o et mataré fent-te bullint una olla! Requi, no et trobava per enlloc. Vols que anem de compres? Que vagi molt bé la Vagi-ho compra. bé. Senyor Bagà, bon dia. Bon dia tinguem, Creau. Fas molt bona cara. De compres? He vingut a fer un encàrrec per la meva mare. Per cert, saps què? Ahir em va arribar una carta d'en Màgic. Diu que s'hi troba d'allò més bé a la Torre de l'Ullal. De debò? La veritat és que em fa molt contenta. Per fi podrà fer realitat el seu somni d'arribar a ser un bruixot. Doncs, a reveure, senyor Bagà.